Si t'estàs plantejant marxar a treballar a França, primer de tot hauries de començar fent una petita reflexió. Aquesta reflexió, doncs, et convidem a que et preguntis una mica, doncs, què és el que et motiva, què és el que t'empeny, què és el que et fa plantejar-te marxar a treballar fora. I després també, doncs, què és el que et fa por, què és el que et reté, i així et coneixeràs una mica millor i sabràs per on començar. Després també és important que et plantegis quant de temps vols estar, quin nivell d'idioma de francès tens, si tens clar que vols anar a una regió concreta o no, si hi ha alguna prioritat, no? Algun objectiu que et prioritzis per sobre dels altres, no? Si és més important marxar a fer una feina temporal, a guanyar alguns diners o a practicar l'idioma. No? Primer, veure què és el més important per tu. Després, el següent pas seria investigar la demanda de feina, com està el panorama del mercat laboral. A la xarxa EURES, que és com la xarxa que aglutina els diferents serveis d'ocupació europeus, et presenta alguns recursos que et poden ser de molta utilitat per investigar com està el panorama laboral. La xarxa EURES llança trimestralment, aproximadament, dos butlletins, el European Job Mobility Bulletin i el European Vacancy Monitor. El primer t'ofereix uns recursos que són com un top 5, top 10, de quins són els sectors que estan amb més demanda i quins són els sectors en què menys. I després també fa una anàlisi generalista segons el moment de l'any de com està el mercat. En aquest moment, doncs, l'últim que tenim és el del mes d'abril i el que ens indica és que el sector de la cura personal i el sector de les finances són uns sectors que estan amb força oferta en general, i després que en particular per de cara a l'estiu, doncs, el sector turisme relacionat amb, bueno, feines en càmpings, per exemple, o en zones en què hi ha trekking de muntanya, etc., doncs, són també uns sectors en què hi ha forces ofertes. Més enllà d'això, que surten de forma periòdica i es van actualitzant això, trimestralment, quatrimestralment, hi ha l'apartat de vida i treball de la pàgina de la xarxa EURES, que el que fa és donar un panorama més global de com està el mercat laboral, i és una informació una mica menys actualitzada, però també és de molta, molta utilitat. Ara comencem amb la part de tràmits i documentació. Abans de marxar has de fer bastants papers i bastantes gestions. La primera de totes és pensar en l'allotjament. Segurament no marxaràs amb l'allotjament definitiu que tindràs durant tota la teva estada professional, sinó que t'hauràs de buscar un hostal, un alberg pels primers dies i després buscar un allotjament definitiu. Una cosa que has de tenir present és que a França, si vols llogar un apartament, l'assegurança de lloguer és obligatòria. Pel que fa a permisos de residència i de treball, en general, com ciutadans de la Unió Europea, tenim dret a lliure circulació, no? I residència, podem viure, treballar, residir, estudiar en tots els països de la Unió Europea i de l'espai econòmic europeu. I en alguns casos, alguns països demanen que per estades de més de 3 mesos ens registrem. En el cas de França no és obligatori, però t'aconsellem que ho facis perquè et pot ajudar molt en altres gestions que vulguis fer. Pel que fa a la cobertura sanitària, tens dret a la targeta sanitària europea. En el cas de que estiguis treballant amb un contracte indefinit, tens dret a 2 anys de targeta sanitària europea de cobertura a l'estranger. En el cas de que estiguis treballant amb un contracte temporal o d'altres tipologies o que estiguis a l'atur, pots sol·licitar un certificat provisional substitutori que et durarà 90 dies. En aquests 90 dies és el temps de marge que et donen per poder fer la cerca de feina. En cas de que ja hagis trobat feina a partir d'aquests 90 dies, entraràs a formar part del sistema de seguretat social del país de destí, per tant et despreocupes de la targeta sanitària europea i de la sanitat d'aquí. Això ho sol·licites a Seguretat Social. Si tens dret a prestació d'atur, pots sol·licitar un trasllat de la prestació a França. En aquest cas t'hauries d'adreçar al servei d'ocupació, gestionar, fer un tràmit i registrar-te un cop arribis al país, 7 dies, com a màxim 7 dies després de la teva arribada, i després llavors et traslladaran, el servei d'ocupació francès serà qui et proporcionarà la prestació d'atur fins a 3 mesos màxim. En cas de que en 3 mesos no hagis aconseguit trobar feina, hauries de tornar aquí o bé sol·licitar una pròrroga, que no és obligatori que et concedeixin, però en alguns casos ho fan. Una altra opció que tens és congelar la prestació d'atur i pots fer-ho fins a un màxim de 12 mesos. En els dos casos, en cas de que no compleixis el retorn aquí o la interrupció de l'atur, pots perdre el dret a la prestació. Pel que fa al currículum, tant el Servei d'Ocupació Espanyol, el CEPE, com el Servei d'Ocupació Francès, el Pôle Emploi, t'ofereixen consells per tal d'elaborar el teu currículum i la carta de presentació. T'aconsellem que hi facis un cop d'ull abans de començar a preparar-lo.
Pel que fa a la recerca de feina, t'aconsellem que facis servir el motor de cerca de la xarxa Eures. Aquest motor de cerca veuràs que en alguns casos apareix una bandereta en un dels costats, que és la bandera de la Unió Europea, i és les opcions, les ofertes de feina a les quals t'hauries d'adreçar. Si t'adreces a aplicar a ofertes de feina que no contenen aquesta bandereta, estaràs competint amb persones nacionals i per tant serà més complicat que puguis accedir al lloc de feina. Com a canals de recerca no oficials, més enllà de la xarxa Eures, tens també l'opció de fer un cop d'ull a la web del CEPE i en un dels apartats dona uns consells sobre alguns canals de recerca que no són oficials però que també són molt utilitzats per persones franceses i alguns estan encarats per sector, altres estan encarats per regió i és bastant pràctic. I finalment, doncs, també hi ha l'opció, en el cas de que no estiguis buscant feina qualificada o estiguis buscant feina qualificada però pensis que potser t'aniria bé fer una experiència prèvia abans de començar a fer feina de lo teu en un altre país, doncs és el començar per fer unes pràctiques professionals. El SOC, el Servei d'Ocupació de Catalunya, ofereix unes beques per marxar a fer unes pràctiques professionals a través de les beques Leonardo da Vinci i a través de les beques Eurodissea. Fins al 2015 ambdues estaran obertes i ambdues tenen places per marxar a França, amb alguns requisits diferents que et convidem a que miris a la web per consultar-los.